Des de la direcció de l'Hospital Universitari de Bellvitge volem donar una volta i girar cap a la gestió per processos. Entenem per procés tot allò que el pacient experimenta quan entra en contacte amb nosaltres, tant sigui anar a fer-se una prova, a tenir un ingrés hospitalari o una intervenció quirúrgica, qualsevol altre contacte amb el sector. Aquest procés el volem dissenyar o redissenyar amb els professionals que estan cada dia al costat del malalt i que són els que fan realment aquesta tasca, no des d'un despatx i amb gent que fa més teoria que pràctica. Com ho farem això? Com ho estem fent? Estem proporcionant una formació en processos, en gestió per processos als participants d'aquests projectes i estem fent un tipus de metodologia que és molt exitós en altres països i en altres centres del nostre país, que és la metodologia Lean. Amb aquesta metodologia el que pretenem és dissenyar, redibuixar els processos, però primer hem de fer una foto, que seria aquest diagrama que tenim al costat, aquest mapa de flux de valor, on identifiquem aquelles coses que realment són vàlides i útils pel pacient i altres que no aporten valor a tot el procés ni tan sols pel pacient. Intentem treure tot allò que no aporta valor i fer les coses d'una manera més eficient, més fàcils, més segures i de més qualitat pel pacient i també més còmodes, que donin més satisfacció als professionals. En aquest sentit, és una gestió bidireccional en el sentit que hi ha tasques o encàrrecs de la direcció als professionals per arreglar determinats circuits, determinats processos, però també volem donar resposta a la inquietud dels professionals per arreglar aquelles àrees on no acaben de trobar la millor manera de fer les coses. Tots hem de participar en els processos i en aquest sentit la direcció es posa a disposició dels professionals que vulguin millorar la seva àrea de treball i nosaltres també, per contrapartida, demanem la col·laboració de tots per fer un Bellvitge millor i on tots vulguem treballar.